Collserola és casa nostra i a l'actualitat és el parc natural d'una gran àrea metropolitana. És un pulmó verd, la casa de molts animals i plantes, una escola de natura i l'espai natural d'esbarjo i de salut per milers de ciutadans. Però també és el lloc on molta gent hi treballa i posa tot el seu esforç i cor per produir aliments ecològics. Alimentem Collserola és un projecte que encarrega el Consorci del Parc Natural de Collserola que pretén promoure la transició del sistema alimentari dels 9 municipis del parc cap a un sistema alimentari més just i sostenible. L'aprovació recentment del Pla Especial de Protecció del Medi Natural i del Paisatge, aquesta nova eina de gestió que s'ha aprovat recentment, ens dona moltes més eines per poder impulsar l'agricultura al parc, perquè aquest document ja recull la necessitat d'entendre l'agricultura, la ramaderia i tota l'activitat agropecuària del parc com un element bàsic per a la biodiversitat o la conservació de la biodiversitat d'aquest espai natural. Arran de Terra som una cooperativa sense ànim de lucre que treballem per l'agroecologia i la sobirania alimentària i som les que estem tirant endavant el projecte d'Alimentem Collserola a nivell de tècnic. Llavors el que fem és que anem a visitar les finques, organitzem les trobades amb la pagesia, amb els agents del consum, amb les entitats, traslladem les demandes d'alguns actors cap al consorci, baixem resposta del consorci cap a baix. Nosaltres el que estem per dins és intentant coordinar tots aquests actors i fer aflorar les necessitats que hi ha perquè es puguin tornar en accions reals que puguem desenvolupar en els propers anys. A Collserola Pagès ens hem començat a unir al voltant del tomàquet mandó. Va ser més que unir, a trobar-nos, a conèixer-nos, al voltant del tomàquet mandó que es va recuperar. Se'ns va fer partíceps de la recuperació d'aquest tomàquet farà uns 5 anys. Arrel d'aquí es va començar amb l'Alimentem Collserola i tot el programa de dinamització de pagesia, que això per nosaltres va ser l'espai on ens vam poder trobar, perquè Collserola al final és un parc natural amb 9 municipis que l'envolten i on la majoria de pagesos mirem de cara al nostre municipi. No mirem a les esquenes, que potser tenim un veí, un pagès que tenim al costat, però mira cap a Papiol. I jo miro cap a Valldoreix, nosaltres mirem cap a Valldoreix o cap a Sant Cugat. I aquesta situació d'Alimentem Collserola i del Mandó va ser el que ens va permetre conèixer-nos. Estem treballant amb unes 27 finques de producció agroramadera. Entre elles hi ha pagesia que està fent horta, hi ha pagesia que està fent també oli, vinya, fruita seca, cítrics també. I llavors també hi ha persones que estan fent projectes agraris i ramaders, que tenen ramats que pasturen dintre de la serra, que fan xai, que fan cabrit. També hi ha un projecte de cultiu de cargols i també tenim diverses persones que estan fent apicultura dins de la serra. Llavors tenim una gran diversitat de productes que és superinteressant i dins d'aquests projectes hi ha també una gran diversitat de cultius i d'animals que s'estan multiplicant. L'abandonament de les terrenys agrícoles era una preocupació dels serveis tècnics del parc i per aquest motiu s'impulsa un pla agropecuari, que justament el que vol és tornar a posar en valor la pagesia del parc i recuperar aquells espais agrícoles que s'havien recentment abandonats i que es veia clarament que amb un treball de les administracions amb la pagesia es podien recuperar aquests espais. Però és ja amb l'any 2015, quan comença el projecte Alimentem Collserola, que aquesta recuperació agrícola fa un salt qualitatiu perquè es veu que és necessari no només implicar el que és pròpiament les administracions, sinó que també implicar tota la resta de societat. Tant la pagesia, però també la resta d'ajuntaments, la comunitat educativa, les associacions. Hi ha 2 dificultats principals. Primer és a l'entorn en el que estem, que tot i ser un entorn privilegiat per moltes coses, a nivell agrícola dificulta camps inclinats, accés a la terra molt difícil, camps molt fragmentats, la propietat està molt repartida. Després et trobes amb dificultats d'aigua, hi ha poca aigua, hi ha el problema del senglar també, que aquí això és superpresent. Llavors, camps molt petits, on has d'invertir molt per començar, perquè necessites tancats pel senglar i necessites sistemes de reg que estalviïn aigua, com bombes, reg per goteig. Tot això encareix el començar en un camp de nou i, a més la productivitat és baixa, perquè és terra de muntanya. Un altre obstacle és que hi ha una imatge de Collserola molt de jardí de cap de setmana de la ciutat per anar a fer activitats d'oci
I llavors és difícil fer entendre a la gent que Collserola també és un espai rural i que hi ha pagesia i ramaderia, no? I que hi ha persones que hi treballen i viuen. Lo massificat que està de població a vegades és incòmode també, no? Però això mateix també és una característica positiva perquè tens una vida social important, hi ha molt moviment i els clients estan aquí mateix, tens un vincle amb el client superdirecte perquè no és només proximitat, és que en aquesta zona és a peu de camp. Anem a peu de camp, els veïns ens coneixen i això és molt positiu. No? Hi ha un repte complicat, que és com recuperem les finques que estan emboscades, que porten molts anys abandonades, per tornar-les a posar en marxa per l'activitat agrària. Llavors, com fem per recuperar aquest mosaic, intentar que hi hagi una diversitat d'usos del sòl més variada que no només la de bosc, no? I que hi hagi camps de cultiu, alternats amb prats, alternats amb zones de pastura, no? Amb bosc. Llavors és aquesta recuperació d'aquest mosaic i la diversitat d'ecosistemes. Els reptes que afronta el sistema alimentari de Collserola són molt importants. De fet, estem parlant d'un espai natural envoltat de més de 3 milions de persones amb molts interessos i amb moltes necessitats. Però, en tot cas, un espai natural com aquest, el que necessita, sobretot per reforçar el seu sistema alimentari, és la implicació de tots els agents del territori, des de l'administració, la pagesia, la ciutadania en general, la comunitat educativa o les persones que el visiten i el gaudeixen i que entenguin que la pagesia també és un bé essencial d'aquest espai natural. Com poden les persones donar suport a aquest projecte? Doncs, en primer lloc, és coneixent i sent conscients i formant-se en com funciona el sistema alimentari, d'on ve el que mengen, no? I apreciant la importància de la tasca que fa la pagesia, a Collserola i arreu, no? Arreu del territori. En segon lloc, si venen a Collserola, doncs també tenim molt de respecte per les finques, les persones que estan aquí treballant i que estan vivint a Collserola. I després, en tercer lloc, poden apropar-se al projecte per fer tasques de suport, poden venir a les trobades que s'organitzen des d'Alimentem Collserola en els diferents moments de l'any, poden venir a la Fira Agrícola de Collserola, que és un espai de trobada de tots aquests agents que hi ha a Collserola que estan involucrats i que estan treballant per un sistema alimentari més local, més just i sostenible. Quan vam constituir l'associació va ser sota la voluntat també de començar a agafar la paella pel mànec, per dir-ho clarament, i començar a treballar des de nosaltres, buscar quines són les necessitats conjuntes i treballar conjuntament per aquests objectius. No? O sigui, fins a aquest moment estàvem molt guiats pel programa de dinamització que venia del Parc de Collserola i en un moment vam sentir que érem nosaltres que teníem que dirigir això perquè al final som els sobre qui ha de repercutir tota aquesta dinamització. No? Veig el futur de Collserola, espero amb un increment del mosaic, amb nous projectes professionals que siguin viables de persones joves que volen dedicar-se a la producció agroramadera i els projectes que ja porten molts anys lluitant i batallant a Collserola, la pagesia que ja porta molts anys aquí, doncs veig un futur de projectes consolidats, diversificats, on hi ha una viabilitat i unes condicions de treball dignes, un equilibri amb els ecosistemes. I també veig un futur de més articulació dels agents que participen del sistema agroalimentari, des de la producció, la distribució, el consum, els elaborats, les persones que estan fent transformats, i després tota la dimensió també sociocultural, que és la gent que està fent educació agroecològica, les persones que estan fent recuperació de patrimoni construït, patrimoni agroalimentari, i de tot el patrimoni immaterial, que són totes les llavors, tot el coneixement agroecològic dels sistemes de la serra. I llavors veig com un enxarxament d'aquestes persones i d'aquestes entitats que participen del sistema alimentari.